Els valencians i les valencianes som els únics que aportem més del que rebem, malgrat tindre una renda per càpita per davall de la mitjana. És a dir, som pobres i, a més, contribuïm. Aquesta situació només podem canviar-la tots a una veu. El 18 de novembre, manifestació a València, per un finançament just. Jo hi vaig.